veure, estem sentats al voltant del que és la cuina dels Dos Palillos. La gent menja aquí davant dels cuiners i alhora també és servida pels propis cuiners. Els cuiners cuinen, emplaten, serveixen, expliquen els plats als clients, recullen. Llavors és una mica també, a part del fet de menjar a la cuina i veure aquest, diguéssim, podríem dir show de la cuina, és una mica el que a Àsia és molt proper, que la gent menja davant dels cuiners, que el mateix cuiner t'explica i tal, no? I doncs aquí nosaltres la nostra oferta gastronòmica és gastronomia asiàtica en versió tapa, amb la filosofia de les tapes nostres, no? És a dir, que plats petits, diversos, tenim dos menús de degustacions, un de més complet i un de més petit, on hi pots trobar bastantes coses diferents, no? I una de les peculiaritats també és que les tapes no totes són individuals. Hi ha algunes que van enmig de la gent perquè són per compartir, per crear aquesta atmosfera de tindre un plat enmig i jo pico d'aquí, jo pico d'allà, i una mica intentant crear aquest ambient i aquest concepte. Ara ens vestim així, però després a l'hora del servei es posen tots macos,